Di Bartolomeo no continuarà la temporada que ve al Palma Air Europa, a pesar que fa quasi un mes que el club anunciava la seva renovació. Ja vos varen contar que aquest acord entre el jugador i el Palma estava condicionat en el fet que no arribés cap oferta de la Lliga d'Israel abans del 20 de juny. I va bé, ha arribat. Avui s'ha concretat el fitxatge de Di Bartolomeo amb el Maccabi Haifa per dues temporades. Un cop dur de pair pel Palma Air Europa.